Em dic Eugènia Valverde i bueno, soc metge i tinc 3 fills. Amb el tercer, que el meu marit va anar a donar sang, va veure que hi havia un tríptic que ho anunciaven, no? Que hi havia un banc de llet i m'ho va portar i dic, mira, doncs ho faig, no? Vaig trucar i em van informar i em vaig decidir a fer-ho. Sempre ho havia pensat des que tenia la gran, perquè clar, tenia molta llet que em sobrava i dic, home, és una llàstima, no? Que potser hi ha nens que ho necessiten perquè sí, que la mare no pugui donar el pit i la podria donar, no? Lògicament, si la mare no pot allatar-lo, doncs el benefici que li aporta aquesta llet és ideal, perquè tot i que les llets de fórmula estan molt logrades, però no tenen a la porta aquest del factor immunològic que sempre transmet la llet humana. L'OMS recomana que durant els 6 primers mesos de vida, doncs l'ideal seria que un nadó pogués ser allatat únicament amb la llet de la seva pròpia mare, però en el cas de que això no fos possible, hi hauria d'existir l'alternativa de que pogués accedir a la llet de banc, no? De fet, nosaltres sorgim de la necessitat dels propis hospitals, de les pròpies unitats de neonatologia, de poder tenir aquesta llet quan la mare, doncs, per qualsevol motiu, no pot allatar el seu propi nadó i aquest nadó és del risc. Me llamo Julia y esto es mi hijo Mateo. Y Mateo nació hace 2 meses, es un niño prematuro. Entonces nació 8 semanas antes del previsto, nació muy de golpe. Los primeros días, como ya estás muy, muy preocupada por todo, cómo va él, cómo está, los médicos te dan la tranquilidad, que dicen, no, tú tranquila, que tiene leche materna, que lo tiene del banco, entonces te puedes relajar, a él no le va a pasar nada, hasta que a ti te va a salir la leche, va a tener esa posibilidad. Ahora está fenomenal, ya se ve que está un poco gordito, gana muy bien peso, ya pesa más de 3 kilos y se desarrolla muy, muy bien. Los médicos muy contentos y los padres felices, sí.